Se ha dicho, lo digo delante del presidente de una asociación que se llama La Tercera Vía, no quisiera que se me lo tomara mal el amigo Mario, yo creo que es la primera o la única. Es verdad que a efectos de que todos nos entendamos hablamos de la tercera, pero en todo caso la tercera va muy por delante de todas las demás. Y el cert es que si considerem un èxit, que jo considero, el gran pacte constitucional de 1978, el que ens hauríem de preparar és per tenir un nou gran èxit que m'atreveixo a dir serà l'any 2016 amb un nou gran pacte constitucional. Per què dic 2016? A mi ja m'agradaria que fos aquest any, ho dic així. Però és veritat que un any que té tantes eleccions per davant com aquest i amb un govern amb majoria absoluta que no ha mostrat la mínima disposició a entrar en el tema, jo ja no dic ni acordar, i això em sembla molt greu i aprofito per tornar a reiterar la nostra exigència de crear espais institucionals de reflexió sobre aquesta qüestió. Que nadie se preocupe, todavía esto no va a comprometer una posición política definitiva, pero sí que va a servir para que veamos cuán cerca o cuán lejos están las posiciones y probablement poder aprofitar elements com els continguts en aquest informe i també altres que han avançat molt i molt rigorosament i, a més, probablement sense la pressa de donar un titular, sense la necessitat de guanyar un rèdit polític partidista i, per tant, una reflexió molt més assossegada que pot ser molt útil en un tema tan important.